I què és? És un arbre que cauen les fulles per la tardor. Què és? És una cosa que és molt dura i fa piu-piu. Què és? Una planta i porto barret i tinc una pota i ja està. Tenim una professora que renya molt poc però posa moltes cares tristes. Soc un embolic de color vell i em trobo la muntanya. Aquí soc. Que porta barret, té ratlles blanques, què és? És de color marró. És dur, és llarg. Que crea el principi de l'aigua. És un porc salvatge que menja avellanes. Són forts. Estan al terra i al riu. Són dures. És de color negre i a vegades de color gris. I també és de totes formes. Què és? S'enganxa per les parets i té forma triangle. És una cosa que té branques, també té fulles, és per fer fusta. Coses que estan a dalt de l'arbre i sempre cauen a la tarda. Soc neta, a vegades soc brut i la meva sempre em va dir, som uns quants a la classe. És la pell de l'arbre, què és? Soc un insecte que tinc potes verdes i tinc vel claret. Trossos de fusta per fer foc.
pedres i els arbres i és de color verd i quan plou creix. És un xurro, té puntetes i se les mengen els esquirols. Aguantaven els arbres, eren delicades les trepitges. Una rodona amb pals i pedres que el pot fer menjar. Tenen ales, no tenen potes i són de molts colors. És de color taronja i es pot menjar i creix als costats dels arbres. Hi ha un camí de l'aigua i hi ha pedres. És raro. Se pot menjar i se pot treure.